Perdoneu que m'he distret una mica, però no és per la bola, és per la pirula. Perquè m'he trobat que amb una pirula, una gran pirula molt grossa que rula i circula i no recula. I és una pirula que arriba i és ben viva. I és una pirula que ve i jo no sé què hem de fer. Sort que tenim. Pirulins i piruletes Hansel i Gretel. Jo tenia una caseta Hansel i Gretel. Les parets de tots els colors eren grogues i liles i de xocolates marrons. Jo tenia unes cortines Hansel i Gretel. Això amb un esforç inhumà. Per mirar tenia uns ulls i mirava per Sants of Christ 2000, 2001 i m'acariciava els coxis. Per dormir tenia un cos i dormia sempre en jo i me deia no te dormis. Pirulins i piruletes Hansel i Gretel. I la nit ocultava els avions i la lluna en paraigües al cel despenjava neons. Per mirar i mirava passats ovnis 2000, 2001 i m'acariciava els coxis. Per dormir tenia un cos i dormia com un somni. Somiava sempre en jo i me deia no te dormis. Per mirar tenia uns ulls i mirava 2000, 2001 i m'acariciava els coxis. Per dormir tenia un cos i dormia com un somni. Somiava sempre en jo i me deia no te dormis. Gracias.